Dins dels actes de la Setmana de la Mobilitat Sostenible i Segura que s'han fet a l'Anoia, Piera ha organitzat el més nombrós. Ha estat una pedalada popular contra el canvi climàtic que ha començat al camp de futbol municipal. Ha passat per Can Aguilera i ha acabat, altra vegada, al camp de futbol. La pedalada s'ha fet amb l'eslògan «Mobilitza't per un aire més net» i ha comptat amb la participació d'un centenar de persones. Un any més, l'activitat ha volgut sensibilitzar la ciutadania sobre la necessitat de fer els desplaçaments a peu, en transport públic o en bicicleta.